Des del Palau d'Anglesola vam apostar per aquesta eina tan senzilla perquè creiem que té un potencial molt bo, un potencial de sumar agents educadors des de l'escola, la biblioteca, l'AFA, mestres, pares, famílies, i és molt atractiva pels infants. L'activitat Edonauta consisteix en que demà a les 5 de la tarda explicaran un conte a la vora del canal. Però, molt important, també segellaran el llibre Edonauta. Fer xarxa ens ajuda a fomentar la participació i també a que les activitats que passin al Palau d'Anglesola tinguin qualitat, siguin de nivell, perquè hi ha aquesta mirada de què aprenc fent l'activitat Edonauta i això ens ajuda a tenir millors activitats. Treballar el passaport Edonauta ens ajuda a treballar també amb les entitats d'aquí del Palau, amb les associacions, amb l'escola, amb el CAU, i és important perquè creem aquesta xarxa 360 i entre tots ens donem suport, ja sigui per realitzar la pròpia activitat, per treballar conjuntament o inclús per la difusió de l'activitat. Hi ha moltes entitats, passen moltes coses, però hi ha gent que no hi participa. Doncs aquesta petita eina ha ajudat a que, a partir de la motivació dels nens i nenes, hagin participat infants a les activitats del poble. El passaport Edonauta és aquest llibret on apuntem les activitats del poble i ens ho segellen. Ens semblen divertides i entretingudes. Aquest temps que passem és un poc temps imaginatiu que ens ho podem passar bé i tota la gent ho pot disfrutar. Crec que la relació entre l'escola i l'Ajuntament és un punt de trobat entre tots i totes i això forma una part entre la nostra vida escolar.